Què vol dir ser monitor de la Fundació Prat d'Aleix? Pues moltes coses, no? El fet aquest de que el primer dia ets un desconegut per ells, ells per tu són uns desconeguts, no? I que el dia a dia vas agafant afecte, complicitat, i bueno, pues, pot ser que una estona lliure pues, et busquin per anar a jugar, no? Perquè formes part, no?, d'aquell moment per ells, i això mola, no? No sé. Què vol dir ser monitora de la Fundació Pere Tarrés? Doncs aquella màgia que es crea quan surt algun personatge que no se l'esperen, tant els petits com els adolescents, de ai, és el Moni, però potser no, i no ho saben del tot. O, per exemple, quan aquella complicitat que es crea quan vas a donar el petó de bona nit, mires els estels per la nit, o et tombes al terra amb la guitarra i canten cançons tots plegats. També creiem que som monitors, no fem, no treballem de monitors, sinó ens ho sentim, i és una cosa que es nota molt. També... El moment, no? Hi ha un moment que és molt guai, no? Aquells nens que fa anys que venen, no? I que a la maleta o a la motxilla porten aquella roba especial per la festa, pel comiat, no? I és molt emotiu, l'abraçada final i, bueno... I que després, papa, papa, deixa'm el mòbil, s'apunten els números de telèfons, els correus, perquè així llavors creen una amistat futura. Com nosaltres també, entre monitors, moltes vegades no hem treballat mai junts i després es creen relacions de molt llarga durada i és molt... Molt guai.